Roc dret a peu, dret enrere, 7, 8, roc darrere, taló dret marco, roc darrere, faig mitja a l'esquerra, amb l'esquerra roc, mitja, mitja amb la dreta, unes tisores i creuem, talons, esquerra, baixo, taló dret, roc esquerra, amb un pas enrere, dreta un coaster, diagonal esquerra, estomac, cap a la dreta, bany, dos, tres, creuant per sobre, dreta, junto esquerra, junto davant, un taló, roc enrere, tornem a la dreta fent un bany, dos, tres, per sobre, més pas per sobre, roc, mitja roc, mitja més dreta, estoma esquerra, jo estic dreta, no deixo el pes, estoma. Vuit, roc darrere, marco taló, roc darrere, mitja esquerra, roc, mitja, mitja, tisores amb la dreta, taló esquerra, baixo, dreta, baixo, roc i pas enrere, dreta costa, diagonal esquerra amb un estoma. Bany dreta, dos, tres, per sobre, dreta, junto, esquerra, junto, davant, taló, roc enrere, cap a la dreta i un, dos, tres, per sobre, pas per sobre, roc, mitja, mitja, roc darrere, marco taló, roc darrere, faig mitja esquerra, i ara roc, mitja, mitja, amb les tisores amb la dreta, creuem talons, esquerra, baixo, dreta, baixo, davant, esquerra, enrere, dreta, un coaster, diagonal, esquerra, estomac, cap a la dreta, el bany, dos, tres, per sobre, dreta, esquerra, junto, davant, darrere, taló, roc amb la dreta, i un estomac, cap a la dreta, un altre cop, bany, dos, tres, per sobre, més pas, per sobre, roc, i mitja, mitja dreta, estomac, esquerra, estomac, dreta, no deixo el pes. Roc enrere, taló, roc enrere, mitja, roc, mitja, mitja, tisora amb la dreta, taló, taló, roc esquerra, enrere, coaster, slow, diagonal, stop, bany, dos, tres, cross, dreta, esquerra, avant, taló, roc i stop, bany, dos, tres, cross, pas, cross, roc, mitja, mitja, stop, stop, dreta, peu, dret davant, 5, 6, 7 i 8, stop, un swivel, toco dreta, i ara amb la punta, bany a la dreta, 2, 3 per sobre, 4, roc, davant, darrere, i girem esquerra fent pas, mitja, mitja, deixo pes dreta per fer un coaster amb l'esquerra, i ara girem cap a l'esquerra fent mitja, mitja esquerra, stomp dreta, i un hook, 8, stomp, swing, belt, top, punta, bany, 2, 3, 2, roc, davant, darrere, mitja, mitja, coaster, step, mitja, mitja, stomp, hook, 8, stomp, swing, belt, top, punta, bany, dos, tres, per sobre, rocking chair, girem, mitja, mitja, pes, coaster, i ara davant, mitja, mitja, stop dreta i un hook. 8, stop, swing, belt, toquem, punta, bany, dos, tres, per rock, i rock, mitja, mitja, coaster, esquerra, mitja, mitja, stop, hook. Rock davant, peu dret, 7 i 8, rock davant i enrere, amb l'esquerra, un coaster, slow, girem esquerra, mitja, mitja, deixem pes dreta per fer un coaster un altre cop amb l'esquerra. Repetim el trosset de rock davant, darrere. Esquerra, coaster, step, rares. Mitja, mitja més, amb l'esquerra un stomp i un hook amb la dreta. Davant i darrere, coaster, step, girem. Mitja, mitja més i un coaster. Tornem davant, darrere, dreta, davant, pas enrere. Esquerra, un coaster, girem. Mitja esquerra, mitja amb l'esquerra, un stomp i un hook amb la dreta. 8 i dreta, pas enrere, esquerra, un coaster, low, girem, mitja esquerra, mitja, tornem un coaster, low. I ara, rock dret enrere, esquerra, un coaster, low, fem mitja, mitja esquerra, stomp, hook dreta. I dreta, pas enrere, amb un coaster amb l'esquerra, mitja, mitja esquerra, coaster. Repetim dreta, davant i darrere, coaster, step. Mitja, mitja, stop, hook. Roc darrere, taló dret. Roc darrere, mitja esquerra. Roc, mitja, mitja, scissor amb la dreta. Taló esquerra i taló dret, roc esquerra, pas enrere. Coasters, diagonal, cap a la dreta. Bany, dos, tres, per sobre, dreta, junto, esquerra. Davant, darrere, taló, roc i... Tornem dreta, dos, tres, per sobre, pas per sobre. Roc i mitja, mitja, stop. Stop, ara el tac. Roc davant, amb un pas enrere, i un coaster amb l'esquerra, mitja, mitja, coaster, roc davant i pas enrere, coaster, esquerra, mitja, mitja, stop, hook, 7, 8, roc darrere, taló, roc darrere, mitja, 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 sisola amb la dreta, taló esquerra i taló dret, roc i enrere, coaster, step, atenció, diagonal, puntes,
cames, dreta, esquerra, punta dreta i començo a rock i taló, rock i mitja, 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 sisó, taló esquerra, taló dret, rock i enrere, coaster, diagonal, dreta, i un, dos, tres, cross, dreta, esquerra, avant, taló, rock i esquerra, bany, dos, tres, cross, pas, cross, rock, mitja, mitja, stop, stop. Aquí vindrà un segon tac, davant i darrere, coaster step, mitja, mitja, coaster step, davant, darrere, coaster step, mitja, mitja, aquí ve l'estom a l'esquerra igual, però a més de fer el hook amb la dreta, tornem a fer un estom amb la dreta, perquè aquí ens hem d'esperar una estoneta, d'acord? Per fer després una A, d'acord? 7, 8, davant i darrere, coaster, no, mitja, mitja, coaster, tornem davant, darrere, coaster, estem, aquí fem mitja, mitja, stop, stop, esperarem i farem la A, 7, 8, rock enrere, taló, rock enrere, mitja, bany, dos, tres, cross, dreta, esquerra, davant, taló, rock i stop, bany, dos, tres, cross, pas, cross, rock, mitja, mitja, stop, final. Mitja, mitja.